L'Ajuntament de Reus, a través de la Regidoria d'Empreses, Ocupació i Formació, renova el conveni de col·laboració amb Reempresa per evitar el tancament de negocis a la ciutat i també per fomentar la transmissió empresarial. La col·laboració entre l'Ajuntament de Reus, la patronal Secot i la Fundació Autoocupació, a través de Reempresa, es remunta a l'any 2013. Per això hem convidat als estudis de la nova Ràdio de Reus al senyor Òscar Subirats, regidor d'Empresa, Formació i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, i al qual saludem. Senyor Subirats, molt bona tarda. Hola, molt bones tardes. Moltes gràcies per convidar-me. No, i tant, gràcies a vostè per venir. Què han après en aquests 11 anys ja de Reempresa, senyor Subirats? Doncs mira, hem après que justament una de les missions de la regidoria i per extensió de tot l'Ajuntament de Reus, que és el poder mantenir el teixit empresarial el més àgil i el més viu possible, doncs que cal fer coses molt diferents. I entre una de les moltes coses que cal fer doncs és justament aquesta. Mirar de quina manera totes aquelles empreses que estan al seu cicle final de la vida, ja sigui per motius perquè la persona que hi havia davant està a punt de jubilar-se o vol canviar senzillament de negoci, doncs cal, en aquest sentit, aquesta petita ajuda, aquesta petita intervenció per part de l'administració pública per tal de poder garantir que si hi ha un negoci, si hi ha una empresa en la qual val la pena que continuï visquent, doncs facilitar tot allò que sigui possible per part nostra per tal de fer possible que aquest negoci continuï. No amb les mans de qui ho tenia fins ara, perquè és qui està en el final de que ho vol deixar, pel motiu que sigui, sinó d'intentar fer això que ara es diu en llenguatge modern, un match amb un nou emprenedor doncs, que vulgui tirar endavant aquell negoci que ja estava existint. No? I en això és el que consisteix Reempresa en els seus termes, que seria doncs, això, no? És a dir, per tal de poder dinamitzar l'activitat empresarial i professional de la ciutat, doncs buscar aquest acord entre un nou emprenedor i la persona que ho deixa. Com que això així, dit sense més, seria molt complicat poder anar buscant gent, doncs des de fa bastants anys existeix aquesta plataforma que es diu Reempresa, que va tirar endavant o que tira endavant i en el qual encara és l'element qui té, com si diguéssim, la llicència, que és el Secot, que és la patronal empresarial de Terrassa, doncs nosaltres hi estem adherits i això ens permet doncs, que qualsevol de les empreses que existeixin a Reus que es trobin en aquesta circumstància de ser empreses excedents, no? Que vulguin plegar, el seu propietari vulgui vendre la seva empresa, doncs passi a formar part d'una àmplia plataforma que no és res més que una pàgina web que permet que totes aquelles persones que vulguin començar un negoci doncs puguin veure una primera petita fitxa en què consisteix aquesta empresa i pugui generar aquest interès. Això que en el fons seria una pàgina web, darrere hi ha molta feina, no? Hi ha molta feina en la dinamització i en aquest sentit és aquí on des de la Regidoria d'Empresa, Formació i Ocupació, des del seu servei d'emprenedoria, fa que Reus sigui dinàmic, no? I per tant és allí on la gent que vulgui deixar el seu negoci i aquelles persones que volen emprendre i no volen emprendre des de zero, sinó prenent relleu, doncs vinguin a les nostres oficines i nosaltres, d'una manera gratuïta, com no pot ser d'altra forma, perquè el que ens interessa és dinamitzar, ens posem al seu servei per assessorar amb uns i per assessorar els altres i aconseguir que això pugui ser realitat. S'han salvat, entre cometes, s'han salvat moltes empreses i molts llocs de treball, senyor Subirats? Doncs miri, en aquest sentit, estem parlant que en els últims anys són més de 69 empreses, gairebé 70, les que hem aconseguit salvar. En aquest sentit, no només hem salvat empreses, sinó que hem salvat llocs de treball. Per tant, hem treballat també, que és una altra de les línies de treball d'aquesta regidoria, en la que no es produeixi destrucció de llocs de treball, sinó que se'n vagin anant creant cada vegada més. I alhora, doncs, això fins i tot es pot quantificar econòmicament, no? I en aquest sentit, doncs, el càlcul econòmic és que hi ha hagut una inversió induïda de més de 4,3 milions d'euros. Per tant, diguéssim, hem generat economia, hem generat una economia basada en un enfortiment del teixit empresarial
que a més alhora ha permès que no es destruís llocs de treball, sinó, en aquest sentit, fer que aquests llocs de treball siguin molt més estables i, per tant, tindre una estructura del mercat de treball molt més sòlida que la que tindríem si haguéssim permès que aquests llocs de treball es destruïssin. Això també fomenta l'autoocupació i l'emprenedoria per part de les persones. Quin tipus de negoci han participat en aquest programa del Reempresa, senyor Subirats? Sí, és a dir, qualsevol petit negoci, mitjà negoci, evidentment, com us podeu imaginar, quan una estructura empresarial ja és molt gran, no utilitza aquests sistemes per tal de poder garantir la venda d'una part d'accions o tota l'empresa sencera, no? Sinó que són justament tota aquella gent que la majoria de les vegades són autònoms o tenen una petita empresa de 10 treballadors com a molts, en els quals no pot accedir als grans mercats financers per vendre la seva empresa i, per tant, donem aquest servei a això, no? És a dir, a negocis d'una sola persona o a negocis que al cap i a la fi tenen pocs treballadors o tenen un nombre reduït de treballadors, no? Aquest seria bàsicament en el lloc on va adreçat. I l'emprenedor que generalment posa en marxa, com que es tracten de petits negocis, el que estem fent és una altra de les línies fonamentals de la nostra regidoria que consisteix en això, en el foment de l'emprenedoria, no? Per tant, també en aquest sentit, a les nostres oficines, que també fem aquest servei d'assessorament a l'emprenedoria, hi ha persones que venen amb una idea de negoci i nosaltres els fem tot l'acompanyament aquell bàsic abans d'obrir el negoci per tal de que tingui en compte tot aquell conjunt d'elements que potser un té una idea de negoci però no té present, com fer un pla de negoci, fer un pla de comunicació, tenir en compte tots els inputs fiscals que representa això, etc. Doncs nosaltres fem aquesta feina prèvia, però també n'hi ha alguns que dius vull començar un negoci perquè o vull canviar de feina o bé ara en aquests moments estic a l'atur i vull capitalitzar aquests diners i estimo més adreçar-los a una cosa que estigui en marxa, doncs aquesta és una de les eines més o una de les vies més que aconseguim generar també ocupació nova i en aquest sentit no només generar ocupació nova sinó anar generant una ocupació que és de qualitat, perquè al final quan una persona fa aquest petit pas però que alhora és molt complicat de l'emprenedoria, de tirar endavant un negoci pel seu compte, no deixa de ser una persona que està generant una ocupació de qualitat perquè ell mateix s'està empoderant per fer-ho i per tant ha de tindre tot un conjunt de valors com poden ser aquesta capacitat de planificació, aquest atreviment, aquesta perseverància, aquesta resiliència, que al cap i a la fi no fa res més que l'economia, si està dirigida o si a les persones que l'estan tirant endavant són persones així, vol dir que la qualitat de l'economia serà molt millor, serà molt més competitiva i a partir de ser molt més competitiva també ens permet plantejar-nos també models d'economia que també tenen molt més en compte el seu impacte, no? És a dir, que no només són economies pensades en el guany pur i dur, sinó que són economies generalment que tenen en compte quin és el seu impacte ambiental, quin és el seu impacte social i quin és el seu impacte econòmic i, per tant, de quina manera reverteixen també sobre la societat algunes de les coses que són resultat del fruit del seu treball. Un clar exemple, senyor Subirats, és el Colmador Baró, al centre de Reus, sí. Amb la reobertura d'aquest passat cap de setmana, que estava ple al carrer i amb molta gent, i molta gent jove. Sí, és a dir, ens fa especialment goig, no? Perquè estem parlant d'un negoci en el qual estava tot encaminat a que quedés tancat i en aquest sentit, diguéssim que la col·laboració que vam fer des del Servei de Reempresa, des de la Regidoria d'Empresa, Formació i Ocupació, doncs va permetre que aquest negoci de quarta generació de més de 130 anys de vida doncs continués visquent, no? És a dir, jo crec que tots els reusencs i les reusenques sabem on és el Colmador Baró, el tenim referenciat per algunes coses concretes, no? Com pot ser tota la seva venda de fruits secs. Alhora també era un negoci de barri i, per tant, en aquest sentit també donava aquell servei a tot aquell entorn de veïns, no?
que l'utilitzaven per fer les seves compres diàries i en aquest sentit, en el moment de fer aquest canvi de reempresa, també he fet una petita reorientació del negoci, no? I per tant no s'ha quedat amb allò que estava fent abans anteriorment, sinó la filla, que és l'actual successora i que és la que vam ajudar a veure com havien de fer aquesta transmissió de l'empresa, doncs té noves idees de negoci que el fa atractiu i tal com comentaves abans, no? Fa que persones joves s'apropin perquè les noves línies de negoci que han començat mantenint l'essència i algunes de les coses que ja feien abans, doncs pugui tirar endavant i no només l'hem salvat, sinó que l'hem rellançat, penso jo, i penso que això és bo per tots al final. Dins de la seva regidoria també hi ha el projecte de Reus Espais Vius per recuperar aquests locals buits de les Ravals, del centre de la ciutat. Com va aquest projecte, senyor Subirats? Doncs mira, aquest projecte, que és un projecte que jo vaig heredar del mandat anterior i que va ser una idea del Carles Prats, que és qui era abans regidor, creiem que és un dels projectes més interessants que s'ha fet des de la regidoria, des d'aquest punt de vista de que la missió de la regidoria d'Empresa, Formació i Ocupació és poder dinamitzar i poder fer créixer i poder fer cada vegada més sòlid el teixit empresarial a partir de dues línies bàsiques. Una, que és aquest acompanyament i aquest suport a l'empresa, i l'altra que és en tota la línia d'ocupació i cada vegada que l'ocupació sigui de més qualitat a partir de la formació. Doncs bé, dintre aquesta primera línia que comentava de suport a l'empresa, més enllà de coses com el reempresa, el que es va crear és aquest projecte que es diu Reus Espais Vius. No? I aquest projecte de Reus Espais Vius té un impacte molt clar perquè està pensat de quina manera intervé ja no només en el fet de crear un teixit econòmic fort, sinó que pensa també en com dinamitzar la ciutat, no? Com generar un impacte sobre l'urbanisme. No? I partia de la idea d'agafem els comerços que existeixen en un carrer i aquests comerços que existeixen en aquest carrer veure que hi ha molts locals buits i que el que cal és un petit incentiu per tal de poder dinamitzar i que aquest carrer pugui tindre vida per si mateix, per tant, pugui ser un lloc que atragui persones i alhora pugui jugar com un espai frontissa entre dues zones de Reus i, per tant, que les ajunti i no es converteixi en una frontera. Això és el que passava amb la Raval Sant Pere i amb la Raval Martí Folguera, i en això és el que va consistir la primera fase d'Espais Vius i ara justament estem pensant una segona fase d'Espais Vius que també va enfocada en aquest sentit. També serà una actuació sobre una petita zona de la ciutat en el qual té una vida però que li falta encara una empenta perquè en tingui molt més i que també jugui aquest sentit de que vagi anant relligant a llocs de la ciutat i per tant generi aquest impacte ciutadà de que la gent evidentment, les ciutats, quan les persianes estan obertes, doncs tenen molta més vida, són més segures, són més amables, que no pas en aquelles en les quals doncs, les persianes estan tancades i els carrers es converteixen única i exclusivament en espais per viure-hi, als pisos de dalt, però no hi ha gens de vida a baix en els seus locals. Quina és aquesta nova zona, senyor Subirats? Aquesta nova zona encara no la podem explicar i em sap molt de greu perquè m'encantaria moltíssim poder-te donar l'exclusiva. Jo que li volia treure. Però en aquest sentit estem acabant de calibrar la zona i estem acabant de fer les últimes comprovacions. Per tant, diguéssim, m'avançaria a tot el procés tècnic que hi ha darrere, que encara que no ho sembli, hi ha molta feina, es fa molt ben feta i d'una manera molt rigorosa i en aquest sentit faria saltar pels aires tota la feina que s'està fent. Han obert alguns negocis, a més, els fan molt més atractius amb l'ajuda dels artistes del territori que posen pintures, posen decoració en els aparadors, però el problema a vegades, senyor Subirats, són els llogaters, els lloguers que no es volen ajustar als preus, a les necessitats dels que volen llogar. Hi ha gent que prefereix tenir l'espai buit si no li paguen el lloguer. Com ho treballen tot això des de la seva regidoria? Doncs mira, això, és a dir, si posem com a exemple Espais Vius, és a dir, en aquesta primera fase, la veritat és que
la primera aproximació justament a tots els propietaris va ser com a molt complicada perquè els anàvem a explicar una cosa molt estranya, no? És a dir, mira, si tu ens deixes aquí, te pujarem la persiana a nosaltres i posarem una intervenció artística que farà que cridi gent i alhora ens preocuparem que hi haguin persones que estiguin a punt d'emprendre, doncs que valorin la possibilitat d'instal·lar-se aquí. I, clar, com podeu comprendre, per molt que ho expliquis, a vegades costa, no? En aquesta segona fase, que ja hem començat a treballar amb els propietaris, ja és diferent, perquè ja saben que això ha tingut un èxit, no? I, per tant, a partir d'aquí entra aquesta valoració que cal fer entre tenir un negoci tancat, tenir un espai buit, tancat, o tenir un espai obert, no? I la veritat és que quan veuen que darrere hi ha tot un impuls, hi ha tot un interès de dinamització de la zona, doncs la majoria dels propietaris són més proclius a llogar que no pas a no llogar, d'acord? També el fet de que aquí existeixi Nosaltres a l'Ajuntament no entrem en la negociació de com se tanquen els preus, tant si són de lloguer com si són de compra-venda al final. Ens mantenim al marge. Però, vulguis o no, els hi dona com a certa garantia, suposo els hi dona com a certa tranquil·litat, el fet de saber que això forma part de tot un programa d'incentivació de l'economia d'un carrer, el que estan tirant endavant a l'Ajuntament. I llavors, en aquest sentit, jo crec que al final s'hi posen bé. Aquesta una. I dues, donem un ajut que és un ajut que consisteix en finançar el 50% de la inversió que han de fer els nous empresaris, els nous emprenedors que es posen en aquell local. Per tant, vol dir que per poc o per molt, al final, aquell propietari que té un local tancat sap que tant si va bé com no va bé, que fins ara ens han anat tots bé, vull dir, no hem tingut cap problema o no ens ha reportat ningú cap problema en aquest sentit, hi ha una inversió prèvia que han fet en aquell local, que potser porta 10 o 15 anys tancat, i en aquest sentit hi ha hagut algú que hi invertirà allà amb l'ajuda de l'Ajuntament de Reus i alhora tota aquella inversió que fa es queda al local al final. Per tant, fa que es revaloritzi aquell local molt més de com estava abans anteriorment. I jo crec que aquest és un dels elements claus, el fet de que saben que la persona que es posa allà hi invertirà, doncs que dona també aquesta garantia i aquestes ganes de col·laborar en lloc de tenir un local buit esperant potser un preu de mercat que no existirà mai, de dir, com a mínim tirem-ho endavant perquè diguéssim que la inversió que es quedarà allà ja la compten com a pròpia. Òscar Subirats, regidor d'Empresa, Formació i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí al carrer Major i, molt bona festa major que estan per Sant Pere aquests dies de festa per la ciutat. Moltes gràcies. Molt bon Sant Pere a tots, el que ens escoltin. Fins la propera. Fins la propera. Adéu.